Bé, us volem dir, la primera cosa que no està escrita enlloc, que sí que us el volem dir, és que la presentem amb molta il·lusió i amb molta fe, eh? I que ens agradaria molt que anés endavant. Bé, per això la presentem, oi? Però us volíem dir que, bé, creiem que és una moció que té totes les gràcies i tant de bo, doncs, estar d'acord amb nosaltres. Des de la plataforma No és un vial, és un carrer, volem impulsar una iniciativa popular que creiem cabdal i que serviria per alleugerir l'elevat nombre de turismes circulants. Poques són les opcions que tenim en un municipi tan tancat diàriament, però les que hi ha, ho hem dit en altres propostes, es podrien aprofitar més i no es fa. El nostre objectiu és, com sempre, que Olot es converteixi en el millor lloc del món per viure. Per això us hem preparat aquesta moció que s'anomena Olot Camina. Fa massa temps que els humans del món motoritzat hem oblidat que el mitjà natural de transport de l'home són els propis cames i cambelles, si volem, podem arribar lluny. Seguint aquest principi, per lògica, els vianants haurien de ser la base de la mobilitat urbana. No hi ha transport més democràtic, barat i sostenible, i és el que les administracions haurien de prioritzar. És un fet que no tothom té cotxe, ni tan sols bicicleta. Tanmateix, tots podem fer via a peu. Se'ns repeteix constantment que és una activitat sana i gratuïta que cal practicar habitualment. Augmentar la quota de més diners es procura la dosi d'exercici físic que necessitem en una ciutat petita com la nostra són moltes. Per tant, el benefici és triple per nosaltres, pels altres i per allò com vivim. Els caminants en comerç multipliquem les relacions socials i espongem les vies per facilitar el pas de vehicles que realment ho necessitin. A més, promoure les caminades empoderaria la mainada perquè facilitaria la seva autonomia a l'hora de realitzar determinats desplaçaments, sobretot a l'escola, clar, comptant que el camí sigui segur. I un cotxe menys rodant no cal que és un foc o menys de contaminació. Si fem cas a l'ús que la gent d'Olot fa del vehicle propi, i aquesta és una crítica, ens atrevim a dir que la seva percepció està distorsionada. No són prou conscients de que en molts casos podrien cobrir còmodament els trajectes a peu. Es tractaria d'acostar-los al coneixement pràctic d'aquesta realitat. Hem calculat alguns recorreguts pels quals els olotins agafen l'automòbil i que són fàcils de fer caminant sense patir per aparcar ni pels embussos que ens podem trobar. I com a velocitat de referència hem escollit 5 km per hora, només us en esmentarem 3. Per exemple, de l'ambulatori a l'Ajuntament són 12 minuts, és poc més d'un quilòmetre. Del Cap Sant Miquel al Cinema Olot, que podem dir que és una distància llarga, oi? Doncs és un quilòmetre i mig, una mica més d'un quilòmetre i mig, i no arriba a 19 minuts. O de l'Escola Pia a la Plaça Amèrica, és menys d'un quart, és una mica més d'un quilòmetre. La nostra és una moció benigna, com us deia, un remei sense contraindicacions. És només qüestió de voluntat i de compromís. Val a dir que tant per la vostra part com la dels ciutadans. Si aconseguim presentar els desplaçaments a peu com un repte fàcil i plaent, a l'abast de tothom, i introduir la campanya, per exemple, a les escoles i centres educatius. Això és fonamental. I, per descomptat, al públic en general. Estimular la ciutadania a deixar el cotxe quiet i caminar també canviaria el nostre paper de conductors habituals pel de vianants habituals i ens permetria veure la ciutat des d'un altre punt de vista. I entendre i acceptar mesures que sabem que estan sent controvertides, com el límit de velocitat urbana a 30 km/h, perquè les ciutats en aquests moments estan plantejant més pels vehicles que pels vianants. I en realitat són vianants, vull dir, no són vehicles. El guany amb voreres verdes molt més amables també s'entendria, encara que costés algun aparcament, o com és agradable baixar la contaminació de l'aire, perquè de pas, si ho aconseguíssim, també caminaríem millor. No sé si us hi heu fixat, però avui caminar per Olot hauria sigut difícil perquè hi ha una contaminació de l'aire tremenda. Culpa de l'anticicló també ja ho sabem. En conseqüència, manifestem. Atès que Olot és una ciutat de dimensions reduïdes, en la seva major part força plana i assequible a ser caminada. Un avantatge que creiem no prou instal·lat. Atès que tenim una xarxa viària escassa i massa saturada, i que si no hi posem remeis, cada cop ho serà més, amb poques possibilitats de vies alternatives i per tant que procurin una disminució dels vehicles circulants.
Atès que s'ha instal·lat a la població la idea de prioritzar l'ús de l'automòbil per a fer recorreguts que serien fàcilment assumibles caminant. Atès que no existeix una consciència clara sobre els guanys propis en economia i salut, del canvi cap a un hàbit tan saludable com és resoldre a peu el dia a dia dels trasllats i de pas fer un xic d'exercici. Atès que rau incrustada la idea antiquada que utilitzar el cotxe per anar a tot arreu és un signe de distinció, quan avui la major expressió de grandesa és contribuir amb el propi exemple a la sostenibilitat del lloc on es viu. Atès que adoptar el costum de caminar les petites i mitjanes distàncies dels desplaçaments diaris seria profitós per a tots, ja que reduiríem la contaminació de l'aire i estrès de la conducció per vies sovint massificades. Atès que és aquesta una opció la de caminar i una proposta la de la campanya Olot Camina, que no comporta ocupació extra de la calçada ni obliga a canvis de planificació de la mobilitat o d'elements de la pública, més enllà de procurar voreres en bones condicions i de fer les propostes. Ja és hora que Olot, com a col·lectiu, desperti cap a modes de vida més sans i que ho faci de manera ostensible des del seu ajuntament, amb una promoció que procuri la màxima difusió i que ens situï al focus de la lluita per a la salut i la sostenibilitat de l'espai urbà. Atès que augmentar els coneixements de la ciutadania al respecte, sobretot la de les noves generacions, ha d'estar en el full de ruta de qualsevol ajuntament que vulgui que la seva ciutadania i de retruc al municipi creixin en valor. Atès que es tracta d'una iniciativa de baix cost que no demana cap inversió concreta en infraestructures, sinó una campanya atractiva i ben feta, amb la voluntat de procurar la seva penetració als centres educatius i als mitjans de comunicació i una vocació de continuïtat en termes d'aplicació. La plataforma No és un vial, és un carrer, presentem la moció perquè l'Ajuntament d'Olot endegui la campanya Olot Camina, adreçada a conscienciar la població que Olot és una ciutat fàcilment caminable i, en conseqüència, a promoure l'alliberament del major nombre possible de vehicles circulants, molts usuaris dels quals podrien cobrir les distàncies a peu. Posicionar-se clarament a favor d'un urbanisme més sostenible i menys motoritzat contribuiria a estimular l'educació ambiental dels ciutadans i posaria en valor tots els beneficis que una ciutat, en essència caminadora, ens aporta a cadascun de nosaltres en termes d'economia, veïnatge i sanitat. Gràcies. Moltes gràcies, Duaita. Després de les intervencions dels diversos grups, li tornaré a donar la paraula perquè pugui fer els comentaris que vulgui. Començant per el grup de la CUP, senyor Gasulla, endavant, té la paraula. Gràcies, Duaita. En primer lloc, volem donar les gràcies a la plataforma No és un vial per presentar aquesta moció. Creiem que és absolutament necessària i que pot ajudar a millorar la situació dels nostres carrers, la salut de les persones i l'impacte sobre el medi ambient. Compartim el 100% el sentit i els objectius de la moció. Actualment, ho hem de dir, les persones d'Olot estem molt mal acostumades. Moltes vegades agafem el cotxe per fer trajectes que podríem fer perfectament a peu. A vegades, fins i tot, hi ha gent que agafa el cotxe, dona 1.000 voltes, no troba aparcament i acaba aparcant el cotxe més lluny del lloc on havia sortit. I ha d'acabar caminant més i ha generat un trànsit innecessari i ha malgastat minuts i combustible. En el text de la moció han fet un exercici molt interessant de comparar quan es triga d'anar d'un lloc a l'altre, no? A peu i en cotxe. La diferència en la majoria de casos és d'uns 10 minuts. Però és que, a més, el trajecte en cotxe no inclou el temps de treure el cotxe, buscar aparcament, aparcar i, finalment, desplaçar-se d'un lloc on has aparcat fins al lloc on volies anar al final. És a dir, més raons encara per anar-hi directament a peu. És evident que no tots els desplaçaments els podem fer a peu, ja sigui perquè moltes vegades hem d'anar carregant moltes coses o perquè el punt d'arribada queda massa lluny. Però sí que és cert que podríem prescindir del cotxe moltes més vegades de les que ho fem. Aquesta falta de pedagogia creiem que es podria començar a treballar amb la proposta senyalètica que fa la plataforma, No és un vial. Uns cartells que ens indiquin des de diversos punts de la ciutat el temps que trigaríem en arribar a diferents llocs, una escola, un centre d'atenció primària, un recinte esportiu, etc. El que sigui. La moció no concreta específicament com s'hauria de realitzar la campanya, cosa que creiem que és positiva, perquè dona l'oportunitat a l'Ajuntament de fer un treball coordinat amb els tècnics de l'Ajuntament, la plataforma
i pensem que hauria de convidar també altres plataformes i entitats que en els últims anys han fomentat la mobilitat sostenible, que segur que hi poden aportar moltes coses. Resumint, gràcies per la moció, i votarem entusiastament a favor, i continuem nosaltres per seguir treballant en propostes que ajudin a millorar la mobilitat, la salut, el medi ambient i la qualitat de vida de la gent d'Olot. Gràcies, senyor Gasulla. Per part del senyor Guix, endavant. Sí, moltes gràcies. També, com ha dit el senyor Gasulla, també agrair a la plataforma i també a la senyora Duaita la intervenció que ha fet en aquest ple i per presentar aquesta moció. Penso que és important que en el plenari es discuteixin coses de la ciutat i en aquest cas doncs, és un tema que ens afecta a tots. Jo sempre hi hauria, senyora Duaita, la moció més enllà de l'Olot Camina, també podem dir l'Olot Pedala i també l'Olot utilitzant més el transport públic. Per tant, serien potser els tres eixos que potser ens hauríem de fixar. L'ús de la bicicleta és molt important i també l'ús del transport públic el tenim més organitzat en aquesta ciutat, però no l'utilitzem, que és un problema, ens costa molts diners i l'utilitzem molt. Per tant, aquí també hauríem d'insistir en aquest sentit. El que passa és que potser el que hem de fer com a ajuntament és preparar més la ciutat perquè els ciutadans puguin caminar o anar amb bicicleta per ella. I aquí sí que tenim targeta groga de fa temps en aquest consistori, perquè això no ho estem fent. És a dir, nosaltres, per exemple, com a grup del PSC, en el nostre programa electoral ja vam dir que el nostre eix important seria la ciutat de les persones i també els pressupostos últims que hem aprovat en aquest ajuntament, que vam votar en contra, vam fer propostes positives i, a més, reals, amb diners concrets que estaven municipal amb les entrades i, per tant, els dèiem podem estalviar d'aquí i, per tant, gastaríem això en millorar, què? Millorar, doncs, aquesta ciutat per a les persones. I penso que, en aquest cas, el que s'ha de fer és més voreres més amples i més ben senyalitzades, amb més llum, fer més carrers pedonals a la ciutat, posar en pràctica aquell eslògan que havíem dit a la campanya de que Olot havia de ser una ciutat parc i, per tant, volem que el parc natural entri a la ciutat. I com hi ha d'entrar-hi? Amb avingudes arbrades, amb avingudes sostenibles, amb avingudes que respectin el parc natural o el medi ambient. Aquí hi ha una ciutat que sempre la poso sobre la taula, que és Vitòria. Vitòria està envoltada de parcs naturals i té una gran connexió del centre de la ciutat, malgrat que és una ciutat bastant gran, molt més gran que Olot, evidentment, té una gran connexió entre el que és el centre de la ciutat amb aquests eixos arbrats que van fins a l'espai no urbanitzable, que és l'espai ja de parc natural que està a l'entorn de la ciutat. Per tant, Olot hauria de ser això. Olot, a més, en gaudim d'aquesta ciutat i, per tant, hauríem de posar més èmfasi en això. Més carrils bicis, com ja fa temps que estem discutint, i sobretot començar per aquests espais segurs a l'entorn de les escoles, a l'entorn dels instituts, i dels centres de salut, i els centres culturals, etc. Aquí espais més segurs, espais amb més voreres amples, amb carrers peatonals, amb carrils bicis que arribin fins a aquests centres d'ensenyament, o de salut, etc. I per tant, doncs, penso que aquí encara tenim moltes coses a fer. Però, lògicament, està bé, estem d'acord amb la moció i, lògicament, hi votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Guix. Senyora Bernades? No, senyor Quintana. Sí, gràcies, senyor alcalde, i bona tarda, vespre a tothom. Primer, agrair a la gent de l'avinguda que han presentat aquesta moció. Primer, per molts motius, Primer, perquè és un dels temes que parlem i que parlarem més i que han de canviar més no a Olot, sinó a tot arreu, que és el tema de la mobilitat. També perquè parlen d'una cosa que a vegades no parlem tant, que és el fet d'anar a peu per la ciutat. Olot té una mida, diguéssim, que molts dels trajectes es poden fer a peu. Jo penso que això és una qualitat de vida de la nostra ciutat. A part de que anar a peu és més sostenible, el més sa que hi ha. Per tant, està bé parlar. És veritat que la ciutat té molts de reptes pendents en temes de mobilitat, en molts aspectes. Però em sembla que també és adient i molt, molt important. Primer, perquè parlem del tema de salut, que em sembla que també és una cosa que nosaltres volem destacar i que és un dels temes també. El món, estem ja en ple segle XXI i tenim molts de reptes a sobre i que venen molt ràpid. I ara que estem enmig de la pandèmia, la salut també és un d'aquests temes que sempre ha estat important, però que també seran claus el futur que ens ve.
Nosaltres, en el tema de la mobilitat, sempre hem dit el mateix, vulguem o no vulguem, ens hi haurem d'adaptar, hem de canviar el el model de mobilitat, però en el fons és el model una miqueta de vida que tenim tots, que té a veure, òbviament, amb l'emergència climàtica i amb molts altres temes, no? Però jo crec que, en el fons, el que ve és que tenim una crisi de model de, no sé, de civilització, com vulguem dir, de manera de viure, i que l'hem de modificar. Es poden fer moltes coses, aquest és un pas molt, molt interessant. També diem a vegades, això ho havíem comentat, en la campanya, que potser el primer pas seria posar totes aquestes facilitats perquè la gent pugui escollir en què es vol o quin mitjà de transport prefereix. No? Posar totes les facilitats, com deia aquí l'Aita, posar recorreguts visuals com si fossin... Això una ciutat també ho tenen, com si fossin una ciutat que ho té, que és com un pla, que és com de, fons, com de línies de metro que explica aquests recorreguts, perquè a vegades la gent no n'és conscient, però primer hem de fer aquest primer pas de posar poder millorar el transport públic, fer més línies de carrils bici. Llavors, a partir d'aquí, veure doncs, la gent quina és quina elecció tria, no? Quin és el mitjà de transport de tots els que hi ha a la ciutat que tria. No? I a partir d'aquí, òbviament, hem de reduir el moviment en vehicle, però primer hauríem de... Potser hi ha més gent que hi ha amb altres tipus de transports alternatius i per temes que no ho veu clar, o d'informació, o per temes de seguretat no ho fa, no? Aquest és un primer pas i el tema, òbviament, d'anar a peu. Forma part, a vegades parlen d'altres coses, també fora de formar part d'aquest discurs i d'aquests canvis. Nosaltres amb aquests temes doncs sempre hi som i sempre hi serem. I bueno, està bé que parlem també d'aquestes coses. I també ja ho he dit algun company meu, està bé també que des de, en aquest cas, des de la ciutadania i des de les entitats d'aquesta ciutat que en té moltes, doncs, també facin iniciatives i llavors, òbviament, que es portin a terme a partir dels tècnics de l'Ajuntament de la ciutat. Tres més, gràcies. Gràcies, senyor Quintana. Senyor Arbós. Gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, bona tarda, Duaita. Moltes gràcies per, des de la plataforma, doncs, haver presentat aquesta moció. Agrair, en aquest sentit, com han fet la resta de grups, també doncs, la implicació i aquestes iniciatives doncs, que traslladeu, en aquest cas, al consistori. I, per tant, doncs, veiem molts bons ulls doncs per començar doncs, el missatge que a més de, ens mostra aquesta moció, el que fa és recalcar doncs, un fet que sembla doncs, molt evident, però que a vegades la nostra cultura que hem anat heredant i que hem anat construint entre tots doncs, ens ha anat allunyant del que és el caminar de l'anar a peu als llocs. No? En aquest sentit, doncs, vivim en una ciutat que, com molt bé diu la moció, per tamany, per distàncies, per les pujades, baixades, és una ciutat molt planera i, per tant, és molt caminable. I és veritat que vivim en una societat, en un país, en una ciutat també, on la cultura del cotxe la tenim molt arraigada, fins i tot massa, i a vegades doncs, descartem potser i no donem l'oportunitat al anar a peu en benefici del cotxe sempre. No? Per tant, entenem doncs, que aquest missatge és positiu, el de fer la reflexió de que no sempre el cotxe és la solució a qualsevol moviment, el cotxe té molts avantatges, però de ben segur doncs, que potenciar el caminar és alguna cosa positiva, és quelcom positiu per la ciutat i per tots. I per tant, en aquest sentit, doncs, molt a favor d'aquest missatge, molt a favor d'aquest contingut i d'aquest objectiu i per tant ens comprometem doncs, a treballar doncs, per pensar, per identificar doncs, quina campanya seria la més idònia doncs, per donar doncs, uns resultats que encaixin amb aquests objectius. Si ho hem de centrar doncs, en els centres educatius, amb el col·lectiu escolar, doncs, poder identificar doncs, conjuntament, evidentment, amb vostès i amb l'equip tècnic de l'Ajuntament identificar doncs, quins serien els millors targets, per dir-ho així, de la manera doncs, de com encarar aquesta campanya i bàsicament com la dissenyem perquè doncs, pugui tenir una utilitat i sigui una cosa que, més enllà d'haver estat una moció avui, doncs, pugui traduir-se en alguna cosa que realment doncs, tingui una mica de transcendència. En aquest sentit, doncs, benvinguda la moció. En aquesta vessant que a vegades costa tant de visualitzar i de aterrar, que és la vessant pedagògica de la mobilitat. I és que molt a vegades sempre parlem d'infraestructures, de normatives, però la pedagogia és important perquè el canvi cultural al final acaba sent verdaderament el canvi profund que fa que les coses evolucionin cap a millor. En aquest sentit, l'exemple aquell de res servirà tenir molts carrils bicis si la gent no té la cultura d'anar amb bicicleta. Evidentment, tots són pilars que construeixen el mateix edifici i tots són pilars que aguanten el mateix edifici. I, per tant, molt benvinguda aquesta moció i aquesta voluntat de fer pedagogia
i d'anar canviant aquesta cultura i que se suma a moltes altres accions que fa aquesta ciutat, deixeu-m'ho dir, ja que algú ha fet alguna intervenció en aquest sentit, doncs a nivell de voreres, a nivell d'eliminar obstacles a la via pública, etc., doncs per benefici dels vianants. Per exemple, aquest any doncs hi destinem en el pressupost uns 250.000 euros, l'any passat se n'hi van destinar més de 150 a nivell d'inversió, es fan moltíssimes actuacions, recentment doncs, actuacions en pacificacions d'entorns escolars a l'escola Malagrida, a l'escola del Pla de Dalt. Una mica més enllà podríem recordar doncs, l'actuació al carrer Macarnau o l'actuació al carrer Joaquim Beireda, a la vora del Petit Pensó, entre moltes i moltes d'altres actuacions que s'han anat fent doncs, per anar pacificant i anar ajudant doncs, a facilitar doncs, la mobilitat dels vianants i del anar a peu. I, evidentment, aquesta és una acció més que entomem i que veiem molt bons ulls i, per tant, agrair una vegada més a la plataforma i, evidentment, hi votarem a favor des de l'equip de govern. Gràcies. Moltes gràcies a tots els grups, a totes les seves intervencions. Senyora Duaita Prats, torna a tenir la paraula si vol fer algun comentari més. Sí, bé, agrair a totes aquestes intervencions engrescadores que al final bueno, estan totes elles carregades d'empatia, creiem, i de bones intencions. Desitjar, sisplau, i demanar que aquestes intencions no quedessin en això, sinó que això es concreti i que no es concreti a llarg termini. Nosaltres tenim idees per crear eines d'aquesta campanya que seran molt fàcils i molt directes i que no tenen per què ser les que es portin a terme, però vull dir que en una reunió que tinguem, si voleu, ja podem aportar idees al respecte que després, evidentment, desenvoluparíeu vosaltres i que s'ajuntarien amb les que ens poguessin oferir, però que veureu que són, a més, estan molt en línia amb el que és Olot i amb les capacitats de la ciutat d'Olot. Us volia donar un exemple. No, és un atès que no hem inclòs els atesos perquè quan fèiem els atesos no coneixíem aquesta circumstància. Això és justament el que no ens agradaria que passés, és el que ara us diré. Aquest dematí, quan preparàvem la intervenció, hem trobat a la xarxa que l'Ajuntament d'Olot, des del 6/10/2011, està adherit a la Carta Internacional del Caminar. Això vol dir que l'Ajuntament d'Olot, des de l'any 2011, i això està penjat a la pàgina de la Generalitat de Territori, vull dir, no és una cosa així de costellada, sinó que és una cosa important, veritat. En aquell moment doncs, es van fer doncs, una sèrie de declaracions d'intencions i hi ha tot un llistat d'ajuntaments adherits i d'entitats adherides i l'Ajuntament d'Olot hi és. I és molt interessant, són uns 70. I és curiós que des de l'any 2011 en ara crec que hem tingut temps suficient per desenvolupar iniciatives vinculades amb el caminar i, en canvi, no s'ha fet. De fet, és que nosaltres hem presentat això i ho desconeixíem, ens hauríem estalviat molta feina, perquè els nostres punts, si vas a mirar els punts que s'expliquen allà, quasi bé hi són. I nosaltres pengem directament del punt 8. Vull dir que amb això el que demanem, i creiem que serà així, perquè també és veritat que des de 2011 fins ara les coses han canviat força i s'està demostrant una sensibilitat envers tots aquests temes que potser doncs, fa una dècada, inclús fa 5 anys, inclús en fa 3, no hi era. Per tant, el que us demanem és que, sisplau, ens posem a caminar, que siguem els primers de caminar, i que arrosseguem amb aquest caminar a la població perquè realment Olot camini. I si Olot camina, serà una ciutat millor. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs portaríem la moció a aprovació, ni que fos simbòlicament de vots a favor. Doncs molt bé, donaríem la moció aprovada per unanimitat.